Molt bona tarda, nit, benvinguts a aquest programa número 11 dels coneguts a Ràdio Rubí, al 99.7 de la FM, un programa que balla a ritme de la música de l'electrolatino de Kiko Rivera i al pòdium, donant-ho tot. Està el meu amic i sempre company, Marc Jorba. Molt bona tarda a tothom! Sí senyor, una setmana més, aquí estem preparats per donar jarrana de la bona als nostres radioients que tant esteu esperant. Teniu apuntat el divendres al calendari de 8 a 9, sempre preparats, sempre actius. Sí, ens estan esperant apassionadament a que arribi l'hora. I si no, recordeu que també teniu el programa a l'Instagram, oi? A l'Instagram i a YouTube, tio, som supermoderns. Sí. Estem a tope. Xarxes socials, va. Menys Facebook, que això ja ni ho toquem, que com et comentava, la gent m'està agregant, tio, i no... Això és del segle XVIII. Això no... Això al Facebook ja no. Està passat. És per avis. Sí. Saps el... Perdona, saps el moment en què jo vaig deixar de publicar coses al Facebook? Ho saps, oi? Hòstia, ara acabes de posar potser a prova la nostra amistat i t'haig de dir que no. No sé quan... En el moment en què el meu pare em va agregar. Va ser just el moment en què jo vaig dir... Jo al Facebook ja no penjo més postureo, ja no penjo res més. Fora. Bueno, sense més preàmbul, sense més petting, avui que estem en divendres, en directe, en rigorós directe, quin temps fa avui, Jorba? Espera, aviam, surto a la finestra, no t'ho creuràs. No, està nevant. No t'ho creuràs. Són les 8 de la nit i fa sol a Rubí. Sí, fa sol a Rubí. Sí, hòstia. Canvi climàtic, increïble. Insòlit document que ens porta amb el Jorba des de la finestra de Ràdio Rubí. Què et sembla si agafem un minutet per donar-li una mica de protagonisme a aquella persona que treballa a la cova? No, millor que no. Sembla, Roger, avui que no tens... Sí, home, sí. Sí, el nostre... Com estem, guapetones? Oh, Roger Pérez! Senyor Roger Pérez! Sempre intento posar una veu així molt sexy, però bueno, faig el que puc, eh? Ja. No sóc tan pro com vosaltres, però... El Roger ens traurà el lloc al final, amb aquesta veu que posa. No, home, no. L'hem de controlar. No, perquè jo la puc modular també i fer una veu una miqueta així també. Una mica de Rocky, no? Potser. Bueno, recordem que el Roger, abans d'entrar directament a el que és l'acte, recordem que el Roger avui divendres, punxa el Carnestoltes de Ràdio... Demà, David. T'has equivocat? Demà? Avui divendres no, Has dit avui? Recordem que avui no! Avui no, cuidadín. Dissabte i els coneguts estarem allà donant suport al nostre company i sempre amic. Què farà? Un plaer. Què farà, Roger? Explica'l tu. Estar amb tots vosaltres i els coneguts també ens venen a veure al Festival de la Carpa, hombre. Ahí estarem. Festival de la Carpa. A quina hora comença i on és això? Jo personalment començo a la 1:30 de la nit i bueno, posarem patxanguita per... A la 1:30, la hora bona. Ja crec que a la invitada li ha agradat, eh? Sí, patxanguita ja... Bueno, doncs a la convidada. La convidada que no balla només patxangueo, sinó que ha ballat múltiples disciplines. Crec que podria venir un dia al Munt de Sant Cugat i donar-nos unes classes de lo que és ballar. Voto. I sense més preàmbul, presentem a la Paula Núñez. Por favor! Sí, senyor, aquí està la Paula. Gràcies. Hola, Paula, com estàs? Bé? Molt bé. Sí? Vull explicar als nostres radioients, dels coneguts, que la Paula m'ha demanat la ubicació del lloc abans de venir. Sí. Posem en dubte que realment la Paula sigui de Rubí, eh? És que a Rubí no tinc amics. No tens amics a Rubí. Ja ho sabeu, nois, la Paula no té amics a Rubí. Vale. I per què no et mous per aquí? No et mous gens? No. Tinc la feina i tinc les coses a Barcelona. Llavors, pues, com des de petitona ja estudiava a Barcelona, tinc la colla allí. Jo crec que tinc la teoria que l'he fet a dalt mentre feia aquests cafès, que va fer un pacte amb el diable. Sí? De mantenir aquest cutis de 18 anys Pot ser. a canvi de no trepitjar Rubí. Realment a mi quan el David, això ja és molt íntim potser, però el David quan em va dir l'edat que tenies no m'ho vaig creure.
No m'ho vaig creure, Paula. Vull dir, aquí... Ara veurem, parlarem de les seves aficions, el seu estil de vida, i jo m'ho apunto per provar-ho. El que t'apuntes? El que fa ella per cuidar-se, home, per cuidar-se. Oh, per favor. No, que t'anaves a apuntar el seu número? No, per favor, respecte. També, si la vols. Bueno, pues agafarem aquest comentari. Desapercebut, potser. La gent que ho ha escoltat, la Paula m'està donant el seu número. Bueno, la Paula, que resumim una miqueta les coses que fa actualment. Ara actualment és ballarina tant del Cracòvia com del Polònia. També ha fet un musical bastant important. Tot això ho parlarem més endavant, però el que ens interessava, quins van ser els teus inicis al ball? Ja des de petita o va ser una cosa que va aparèixer, una inquietud que va aparèixer més de gran? No, jo des de molt petitona ja em posava a ballar i tot. I als 4 anys li vaig dir a la meva mare, dic, mama, vull fer alguna de dansa. I em va ficar a fer clàssic que vaig fer fins als 8 anys, i als 8 anys em vaig posar amb el tema de balls de saló de competició, fins als 16 anys. Balls de saló de competició. Sí. Un currículum brutal, Ballo xa-xa-xa, tango, de tot. Ens ha de fer classes, definitivament. Ens ha de fer classes. Sí. I després suposo que ja vas fer un clic mental de dir, escolta, jo em vull dedicar a això professionalment. Exacte. Jo als 16 anys vaig canviar i vaig dir, vull aprendre més coses encara, i em vaig ficar a fer premusical a la Coco Comín, i vaig fer teatre, cant i dansa. Hòstia. Però cantar no canto molt, Ha fet la miradeta amb no em poseu a prova, no canto. El que no sap la Paula és que 5 minutets abans ens dedicarà una única cançó a capella, totalment a capella. Ella sola, sense música ni res, cap Música de fons. A pelo. Molt bé, doncs, hem conegut una mica els inicis de la Paula, i quan fas el salt a TV3? Estàs a casa teva tranquil·lament i et truca a TV3. Mira, et volem fitxar. Com va això? Com et fitxa TV3? No em van trucar. Simplement al Polònia i al Cracòvia hi havia una coreògrafa, i aquesta coreògrafa m'havia donat classes a mi. Llavors un dia em va proposar, Paula, vols fer un programa amb ells? I vaig dir, doncs sí. I justament vam començar amb el Mas Style, que va ser molt famós. Em sembla que es va fer el 2011. La comèdia del Gangnam Style? Sí, de l'Artur Mas. Vale. Sí, ho tinc amb ell. És el Mas Style. Exacte. Sí. I a partir d'allí, pues, soy la rubia del Mas Style. Hòstia, És un buen apodo, Sí, la rubia del Mas Style. La rubia del Mas. Del Mas. La rubia de Mas. De Mas. Molt bé. Ostres, jo és que realment patia per si t'havia de presentar. T'ho juro, perquè dic, què dic? És actriu, és ballarina, és model, és vegana? Què és la Paula? Com et definiries tu? Bueno, faig una miqueta de tot, però em defineixo una persona molt sensible, molt natural, i sempre tinc un somriure a la cara. És important, agafeu paper i llibreta per apuntar-vos aquests consells per la vida. Que bonic, no, però és veritat. Tot bonic. Vale, bueno. Doncs mira, agafant el tema aquest de la sensibilitat i tal, que estaves comentant, animals. Hem estat fent periodisme d'investigació pel teu Instagram, i casa teva és un zoològic? Hi ha que pagar entrada per veure tots els animals que tens? Exacte, m'apassionen els animals, i fa cosa de 2 anys i mig me'n vaig anar un matí a la protectora i vaig dir, m'enduc un gos, i me'l vaig endur, i ara es diu Wifi. Hòstia, així sempre va amb el wifi, tio. Per favor, on queden els noms sempre de tens wifi, Toby? tio. És que per Déu. Per favor, quina noia més original. Que sí, veus? Que per cert s'hauria de dir wifi, però bueno, aquí Aquí està com... jo com he viatjat, no? Com tots sabeu, He anat a Cuenca, però... el nostre nivell d'anglès és brutal, com hem demostrat en programes anteriors, Sí. i aquí no ens la coles. És wifi. És wifi. I què més? Què vols preguntar, David? Que Jo aquí... el que tenia més interès és clar, perquè compartim coses, casualitat no ho crec, Destí Segur, Hotel Trivago. Sí. Del tema de, per exemple, el musical que vas fer. Tu vas fer un musical d'Hèrcules a Barcelona. No, a Madrid. A Madrid? Sí, vaig estar a Madrid. Sí, vam estar... I per què m'has dit a Barcelona? T'ha posat a prova, t'ha enganyat, per deixar-te malament en directe. Absolutament res, jo remunto sempre. Com deia, vas fer un musical a Madrid, que es deia Hèrcules.
Hòstia, però molt professional, molt... Va estar molt guai perquè el director era Ricard Reguant Sí. i bueno, com a cos de ball i actors teníem a Víctor Ullate, Sí. que segurament el coneixeu, de Fama i això, Sí, un gran tu potser- professional. tu a mi em sona la fama. Sí, jo mirava aquest programa. En sèrio? Sí, sé que ha caigut un mite, però sí. No. És un gran professor de dansa i encantador. Després vaig estar treballant amb Pablo Abraira, no sé si el No, aquest coneixeu. no em sona. A mi deixeu-me mirar, perquè Bueno, aquest el no és el meu coneixeràs. registre. És de Fama, aquest també? No, jo crec que el coneixerà els vostres pares. Mama, estigues atenta, això va per tu. Molt bé. I una experiència, vull dir, de molta exigència. Sí, i increïble, va estar molt guai. Pensa que 25 persones en un escenari, som una família ara. Hem fet un cercle increïble. Clar, però Maco. tu quan assages aquest tipus d'espectacles, hòstia, heu d'anar tots al mateix... Què és el més important? O sigui, com s'aprèn un ball realment ben fet? Si fixen cada moment, la tècnica, que cada braç, cada cama, cada estigui pujada al moment, que tot vagi a ritme... Però el principal és crear bon ambient i que hi hagi molta energia positiva, perquè això fa que tots pugéssim, Ja. entens? I l'energia positiva que tu Hi tens havia a l'escenari moltíssima. ho transmets al públic. Sí, volàvem tots. I què feies? Més d'un ball? Sí, el show durava 1 hora i mitja, Mm? i bueno, jo feia cos de ball, jo no era actriu en aquell musical i anava sortint quan em tocava. No sé si cada 5 minuts tenia que sortir i fer una coreografia. Hòstia, però jo desconec... Tu has fet d'actriu professional? En plan... Bueno, professional, que tots sabem el que és professional. En el moment en què cobres. Exacte. Aquest és el pas, no? Potser No, no. de hobby a professió. Exacte, de pagar a que et paguin. Jo he fet tantes coses. Sí? Sí. Has fet d'actriu professional? Sí, també he fet cosetes, sí. I de model també, però fa anys. Ara, no sé per què... Clar, és el que té físic 26 anys, no? Potser ja es nota, no? Jo fins que no m'ensenya el DNI no m'ho creuré. No m'ho creuré això, que té 26. No m'ho crec. I després també parlàvem del tema de que ets vegana, de que has fet un canvi psicològic, de dir, mira, jo vull menjar coses que només... Sí, exacte. Jo fa cosa d'un mes o així vaig començar a interessar-me per aquest món. Sempre m'han agradat el tema dels animals i he sigut molt sensitiva i m'agrada molt tot això de l'amor, paz i tot esto. I vaig començar a veure vídeos, a informar-me, vaig anar a conferències, tinc un amic també que m'ajuda molt amb aquest tema. Em va dir, Paula, has de canviar. I va ser d'un dia cap a l'altre que vaig dir canvio. Clar, quan vaig arribar a casa, mama, no me compres ni carne, ni pescado, ni huevos, ni... Com que no? I ara què menjaràs? Clar, Dic, teva bueno, mare mira, va mama. dir, i ara com faig jo la compra, no? Exacte, Potser. dic, i ara què compro jo? Quan heu comentat això de que és superespiritual i d'això, Sí. me l'he imaginat sota d'una cascada, reflexionant, i tots els gossos apropant-se aullando. Soc capaç. Llavors, m'estàs assegurant que si ara jo li dic al Roger, vés a un bar d'aquí a prop, un bar que no m'ha esmentat mai, que és Visca Catalunya, vale? que quedi clar, i et portem aquí un entrepà de bacon amb formatge, no te'l menges. No. Ho sento molt, però no. El bacon amb formatge, us esteu menjant el sofriment, tot el que ha patit l'animal us esteu menjant vosaltres, m'entens? Per 5 minuts de... Fins aquí ho entenc, i jo em sumaria a aquesta iniciativa. Però, per exemple, perquè ser vegà inclou no menjar res que hagi sortit d'un animal. Exacte, sí. Ni ous, ni... Ni ous, ni llet, ni formatge, tio. És que és un canvi molt radical a És un l'alimentació. canvi molt radical i s'ha d'anar amb cura també, perquè clar, d'un dia per l'altre deixar-ho... Clar, això t'anava a dir, perquè tu no ho vas fer progressiu. No. En plan, ara deixo la carn i després deixo la llet, després... No, jo vaig Ostres, ser molt radical. Sí. Però jo què sé, però jo no veig res dolent a menjar-te un paell d'ous. És que mira com anava pensant, dic, això no funciona. No, però no veig res dolent en fet una truita, per exemple. Jo he canviat el xip. Jo us animo a que us informeu
i canvieu el vostre estil de vida i de menjar. Després que la Paula... Veieu lo jove que sóc? A mi, amb aquesta veu tendra i dolça que té, al final m'acabarà convencent, eh? Sí, no? Tinc por. T'acabarà seduint al camí de la vagància, anava a dir. No, aquest ja fa anys. Concretament 24 anys. Que... Bueno, doncs jo crec que farem un peron per descansar una miqueta. Sí, sembla bé, ja una mica per estructurar... I explicarem el que abans de ficar aquesta cançó, el que farem després. El Marc Jorba ha publicat un directe en la història de l'Instagram que jo sortiria al carrer a fer una jarrana al carrer, allò que tant desitgeu, i ha incitat a tota la gent de Rubí a que es dirigeixi cap a aquell lloc que és la plaça del Casino, per trobar-me a mi fent aquest directe. No sé com estarà l'ambient ara mateix, m'estan enviant missatges ja, esperant-me. Sí, tinc el mòbil que m'està rebentant perquè vam dir que era I45 no és el la quedada. Sí. I sí, torna una secció molt demanada de la Jarrana al carrer que es va fer als inicis del programa i la gent ens ho reclamava. La gent, dámelo. Dámelo, papi. I tu no els hi estaves donant. Dale al público lo que pide. I per fi ha arribat la jarrana que ve. Però de moment donem una miqueta de temps per marxar. Sí, us deixarem amb uns minutets musicals a càrrec d'una cançó que us sonarà a tots. Sí, un clàssic, Gris. Porta, que et deixo sol, eh? Sí! No tenir la... Molt bona tarda a tothom. Estem aquí. El David ja ha marxat, ja ens ha deixat, com ja us hem comentat, farà un segon episodi de la Jarrana al carrer. La Paula encara està flipant una mica amb el que estem fent, està pensant, el David ho aconseguirà, no? Parlarà amb estranys. Evidentment, el tema d'avui que comentarem amb els ciutadans de Rubí serà el tema dedicat a la professió que té la Paula, que ara mateix, com ja hem dit, és ballarina en el Cracòvia i en el Polònia, programes d'èxit de TV3, que ja fa molt, no?, que ho fan? Sí. Quant temps fa que estan? Mare de Déu, jo vaig començar el 2011 i ja feia temps que estaven fent-ho, o sigui que... Ui, sí, hola! Hombre, David! No, què fèieu, Què fèieu? La veritat, mira, et seré sincer, t'estàvem criticant. Ara, ho sabia. Bueno, molta atenció als coneguts, perquè estic aquí al carrer de la Unió, pujant ja que ve sent al carrer cap al casino. David. No sé absolutament què em trobaré, segurament hi ha multitud de gent esperant en aquest moment. Home, normal, amb la publicitat que hem estat fent per Instagram. David, et dic una cosa, no hi ha tanta gent perquè cridis tant, t'estem escoltant perfectament. Sí. Vale, m'esteu escoltant perfectament, doncs parlaré una mica més baixet, Estic aquí al Centre Mèdic Unió, sense fer cap publicitat, cap tipus de publicitat. No, ja saps que nosaltres no connectem mai amb... Vale, se m'acaba de creuar un demanant-me €1. No, insòlit a Rubí? Una persona t'ha demanat €1? Mira, estic arribant aquí al casino. Bueno, hi ha un follon increïble aquí, hi ha un ambient brutal. En sèrio? Saludeu, gent, hola! És brutal. Mare meva, m'està rebentant les orelles, tio. Hi ha molta gent, es nota. Sí, em sembla que no hi ha ningú. Espera, mira, anirem primer de tot anirem a... Estic aquí com... Oh? Què ha passat, David? Amb qui t'has trobat? Espera, que fem un remember aquí a la ràdio. No. Us passo amb Dani Vallabriga, del Mont Sant Cugat. No m'ho puc creure. Hola. Hombre, què tal? Sí, senyor. Aquí estem, als Arcs. Ja, prenent una cerveseta, no? Amb el meu català de Móstoles. Nah, tio, de puta mare. A mi m'encanta, tio. Un accent així profund, sí, m'agrada. Molt bé. Sí. Bueno, per cert, ja aprofito per dir-te, moltes noies ens han trucat preguntant tant per tu com per l'Àlvaro, del programa anterior que vam fer. Sí? Sí, moltes fans. Vale, doneu-li el meu número, perquè com l'Àlvaro té nòvia... Exacte, tot recaurà sobre tu. Bé, ben fet. Vale, xato? Vale, molt bé. Molt bé, vinga, una abraçada. Una abraçada. Adéu, maco. El Dani aquest va venir... Vale, ja està o no? 2 o 3 programes va venir. ¿Qué tal? Bueno, hasta luego.
Què tal, David? Adéu. Bé, em sento com a callejeros. Venga, hasta luego, suerte. Aviam. Aquí, aviam si enganxo a algú per fer-li unes preguntetes. Això, recorda't de la teva funció, que no és... Perdona. Persona desconeguda, el David Estem intenta... al programa de Ràdio Rubí, Els Coneguts, vale? I era per preguntar-te una cosa. Si pots contestar? Sí? Es pensava que es deia Estel o alguna cosa. Aquí tenim un conegut que es diu David, es diu David com jo, clar que sí. Oh, per favor. David, coneixes el Cracòvia? Pues no. Diu que, bueno, sintetitza bastant les paraules. I el Polònia? Tampoc coneix el Polònia. Doncs res, fins aquí l'entrevista. Gràcies, David, Gràcies. Farem un altre remember perquè tenim aquí a la insòlita Sílvia Bufi. Sílvia, estàs en directe. Espera, la Sílvia va venir l'anterior. Hola, bona nit. Hola, carinyo. Hola. Hola, maca, com estàs? Volia sopar. Volia sopar i tan molestat, no? T'ha molestat el David? No m'està molestant, Ah, vale. Bueno, estàs parlant amb el David, t'ha preguntat algunes cosetes? Digue'm. Com que digue'm? Estàs parlant amb el David o estàs parlant amb mi? No, amb tu, la David. El David que m'ha deixat el telèfon. T'ha deixat el telèfon i segur que s'ha anat a fer una cerveseta i ens ha abandonat aquí. M'ha deixat a mi amb la convidada avui, la Paula, que treballa com a ballarina al Cracòvia i al Polònia. Et sonen aquests programes? Sí. Sí? I fan o no fan? Sí, Cracòvia. Vale, perfecte. Bueno, Sílvia, no vulguis acaparar el programa perquè hem de fer una miqueta d'entrevista. Bueno, segueixo donant la volta per aquí, ¿vale? Adéu, gràcies, suerte. Suerte, és que m'encanta dir suerte. De moment l'estadística és 1 a 1 de persones que coneixen o no coneixen els programes. Sí, mira, aquí ve una senyora. Disculpe. Yo no podría ¿Tiene un minuto para una entrevista muy rápida? Está hablando por teléfono. Está hablando por teléfono a la senyora, no passa absolutamente nada. David, això potser és algo bàsic que t'has de fixar si interromps algú pel carrer, si està parlant o no, Ja, potser sí. Però és igual, perquè estic aquí al carrer Major. Mira, moment emotiu. Moment emotiu a Ràdio Rubí. Per favor. M'acabo de trobar un dels meus millors amics. I és el seu aniversari. Vull un aplaudiment ara per ell, ara mateix. I tant. Com es diu el teu? Dani Juste. Oh, Dani Juste! Sí! No m'ho puc creure, per favor. On estic? Hombre, Dani. Home, què tal? Per favor, què tal, maco, com estàs? Ja com m'agrada escoltar aquesta veu. Oh, ja saps, et trobo a faltar, Ho sé, m'ho diu tothom. Què diu el David, que és el teu aniversari? O va ser el teu aniversari? Va ser ahir. Mira. No et vas recordar i això... Fatal. Em fa mal, em fa mal. Està clar que et dec una cerveseta, però vamos, quan ens tornem a veure... Però no una cerveseta, entonces una gerra. Sí, m'agrada, Dani, sempre tan exigent amb mi, amb la nostra amistat. Amb tothom, no t'has de conformar mai. Oh, per favor, bones paraules. El David t'ha preguntat alguna coseta? Perdona que interrompi un altre cop, però aprofitarem per entrevistar el meu amic Dani Juste sobre l'entrevista que volíem fer. Dani, coneixes el Polònia? Sí, el conec. Això és un país, no? Vale, molt bé. I on s'emet el programa Polònia? Està a Europa. No! No parlem d'això, no? Estem parlant del programa de televisió Polònia i Cracòvia. Per TV3? Dani, centra't. Exacte, molt bé, per TV3. Sí, exacte. Doncs la nostra convidada d'avui és una ballarina del Polònia i Cracòvia. Però parla anglès? Polac. Bueno, sembla que s'ha fumat un porro el meu amic, però no passa res, perquè seguim aquí a l'antena. Molt bé, Juste. Felicidades. Cuídate, rei. Felicidades. Adéu. Bueno, para que ayudabe la broma, si la vuelvo a explicar, Marc. Quina broma? Felicidades? Sí. Hòstia, és que... Bueno, és curiós perquè és un amic del bàsquet, perquè el David i jo juguem a bàsquet. Sí. I era un excompany. I què va ser? El dia del seu cumple, no? Que en el WhatsApp va posar tothom felicitats, tal, no sé. I va ser l'entrenador, no? Sí. I l'entrenador de cop posa felicidades.
I això potser fa 3 o 4 anys i cada cop que és el seu aniversari és Felicitares. Però t'estic dient que potser a la presentació dels equips, que quedem tots tal, i ens fem les fotos d'equip, evidentment no és el dia del seu cumple, però quan l'speaker diu Dani Juste, tots Felicitares! I ja és una colla que tenim certament explotada, ja crec. I jo me'n recordo d'un dia cantar-li tot el club del Sant Jordi, que potser amb 300 persones, cumpleaños feliz, quan el seu cumple no queia ni per casualitat. És veritat, agafant-lo a fuego i no el seu aniversari, pobre. Bueno, doncs la història de l'Instagram ha tingut èxit, hi havia gent esperant, com hem sapigut. Sí, no? Hi havia... Però ara ja han marxat tots a casa, em sembla a mi. Justament, han aguantat els primers minuts, han vist que no han sigut entrevistats. Quin fallo. Ara estic aquí a la... Bueno, no, quin fallo, no? Tot és victòria a la vida de la ràdio, no? Sí, ens ho hem passat molt bé. Estic aquí a l'església. Ja estàs tornant aquí o estàs buscant més persones per entrevistar? Mira, preguntaré a aquesta gent. Hola, disculpa, es de Radio Rubí. Es una entrevista muy corta. ¿Puedes? Sí, aquí tenemos una noia. ¿Cómo te llamas? Fátima. Hola, saluda, Fátima. Hola. Hola, Fátima, vale, estás en directo. Espera, que lo pongo en altavoz, ¿vale? Para que nos oiga Fátima. Fátima, ¿tú conoces el Cracovia? No, para nada, no conozco. Lo que pasa es que recién he venido de visita. ¿Has venido de visita? ¿De dónde? És que, que malament està enganxant el cadàver. Fátima, recién vinguda de Perú. De Perú, y le preguntas para Cracovia. ¿Y qué te gusta esto? Sí, me gusta España, me gusta mucho. ¿Y te vas a quedar aquí? No, Preguntas totalmente random. estoy como que visitando con la familia. Vale. O sea, Cracovia no conoces. Hasta ahora no has tenido el placer. ¿Y Polonia tampoco? No, tampoco. Vale. Perfecto, pues ya está. Muchas gracias. Adiós, Fátima. Suerte. David, jo crec que estàs fallant molt en la selecció dels entrevistats, potser, no sé. Aviam, és hauries d'afinar una mica la precisió que estàs tenint. Vale, o sigui, tu creus que no ho estic fent bé? Jo crec que de moment està interessant, almenys, perquè el nostre recompte és 2 a 2, gent que coneix els programes i gent que no està coneixent el programa, llavors necessitem un desempat i... Necessitem un desempat. Sí, necessitem un desempat, no ens podem anar així. Vale, perfecte, necessitem un desempat, anem a buscar... Mira, aquí trobo unes senyores, potser ens volen contestar aquesta breu entrevista. Aviam si hi ha més... Hola, bona nit. Disculpeu, que estem a Ràdio Rubí i era per una entrevista molt curteta de 3 preguntes. Alguna de vosaltres s'anima? I què pregunteu? Doncs mira, ja que estem, apuntem. Com era com molt espantada. Montse, estem parlant amb la Montse aquí al casino. Montse, bona tarda. Montse, a Cracòvia? Sí. On s'emet? A TV3. Molt bé. Sí, senyor! I el Victòria. No m'agrada gent. Per què no li agrada? Perquè no m'agrada. Vull dir, així com el Polònia encara té coses que m'agraden, el Cracòvia no m'agrada gens. Abans la versió que feien encara jo l'aguantava una mica, però la versió actual, canvio de canal, me'n vaig amb una altra cadena. Vale, no, és més que res perquè la convidada que tenim avui, Els Coneguts, és un programa que fem a Ràdio Rubí, que es diu Els Coneguts, ve una que és ballarina, és d'aquí Rubí, i és ballarina del Polònia i del Cracòvia, de les dues... Exacte, les ballarines que hi ha al costat. Vale, moltíssimes gràcies i bona nit, Adéu. Bueno, aviam, no sé com contar-ho això, com una victòria, com jo crec que sí, jo crec que ha guanyat la Paula. Ha guanyat sempre. Qualsevol que juguem guanyarà la Paula. Bueno, ara ho veurem, no pot ser? Bueno, sí, ara abans ja estava comentant, durant el temps de la cançó, el joc que farem ara, Estàs ja venint cap aquí, David? Sí, puc córrer? I m'escolteu com corro? Potser emetràs sons una mica estranys, no? De respiració així forta i tal, que pot ser... Mare meva. Hòstia, però em passava que estava lesionat. Això t'anava a dir jo. Sí, un poquito de footing. Tu l'últim partit no el vas jugar perquè estaves fotut de la cama. Entrenament! Aquí no hi ha cap... No hi ha cap so editat, això és en directe, el David està corrent per Rubí cridant com un boig. Sí. Entrenament! 1, 2. Bueno, si et sembla faig com una mica de... Per fer ràdio hem de córrer!
O si no ens comprarem una gorra. Veus, Pablo, com havia d'anar el David a fer aquest espectacle? Per favor, és el seu gran moment, ell gaudeix molt. Divendres nit al Marc Astorra i després a les 3 es borra. Vale, ja estic aquí. Mentira, no diguis mentides, tio. Estàs ja aquí, dintre de l'edifici? Estic a la porta. Oh, notem ja les teves vibracions Estic aquí. Ho has donat tot. Bueno... Pobre David, ara haurà d'estar aquí mitja hora bevent aigua perquè no podrà ni parlar, li falta la I el pitjor és que no tenim aigua, espera, vaig a veure. Bueno, David, què et sembla si deixem una mica aquests sons que estàs emetent i aprofito per explicar-li a la nostra audiència el joc que jugarem. Què et sembla? Ja em despedeixo. Adéu. No t'apeixes, ara tornes, Vinga. Molt bé, el David ja el tenim aquí, s'està recuperant una mica, ha fet un gran sprint i acaba d'entrar dintre de la porta. Molt bé. A mi m'ha agradat, m'ha agradat. Haig de dir que sí, m'ha sorprès. Sobretot perquè esculls gent de Perú que acaba d'arribar, com per... És el que em trobo a Rubí. Molt bé, doncs aprofitem per explicar-vos una mica el joc que jugarem ara. És un joc... Sí, home, per favor. Tot molt professional, aquest canvi, aquest tall. Molt dissimulat, Sí, no, sort que no ens gravem. Merda, sí que ens gravem. Ai. Molt bé, doncs jugarem ara un joc que potser la majoria us sona, el coneixeu com a tabú. És un joc que consisteix en descriure una paraula, un objecte, un lloc, en aquest cas, però tens unes paraules que no pots dir, d'acord? Per exemple, el mateix exemple que t'he donat, soc molt poc original, si has de descriure ràdio, per exemple, tens paraules com micro, com comunicació, que no pots dir, i te les has de buscar per adivinar-la. I jo que ja he recuperat el meu tornem aquí. Sí, un aplaudiment pel David. Gràcies. Gràcies. Ens fem els intercanvis de paper, ja? Sí. No tenim molt temps, tampoc, Vull dir, ha de ser una cosa rapideta. Aquí comença. Quan ens queda? Fiquem crono. És just, no, potser? Sí, quant temps creus que necessitaràs? 2 minuts. 2 minuts per descriure? És molt? No, són 30 segons, xato. No, 1 minut. A mi dona'm 1 minut. Aquí veiem com el David ja no té clar que em podrà guanyar, ja demana un extra, una pròrroga de temps, perquè no ho acaba de veure. Vale, ja tinc la primera aquí, la primera fitxa, molt professional. Expliquem una mica l'esquema del joc. Vinga, va, explica, mentre jo fico el cronòmetre. Sí, nosaltres... cadascú té tres paraules que ha preparat. Un moment que donaré un apunt de cultura, cronòmetre que ve del déu Cronos, que era el déu del temps. Ja està. Moltes gràcies. Jo no podia anar-me'n a dormir sense aquesta gran informació, David. Molt bé, doncs això que deia, cadascú té tres llocs de Rubí, vale? Que haurem d'explicar-li a la Paula, aviam si l'adivina. La Paula ja s'amaga perquè ens ha comentat que, bueno, ella és de Rubí, sí, però poca vida fa Rubí. Perquè va fer un pacte amb el diable. Sí. Vinga, va, començo la primera. Tinc aquí una, vale? Que no diré la paraula perquè és la que has d'adivinar tu. Amaga. Sí. La Paula la veig amb ganes de fer trampa. L'has vist, no? Vale, començo. I no he mirat res, No he mirat res. 3, 2, 1, un minut, Vinga. Vale, és un lloc, vale? Vale. Que està a prop... Perdona que t'interrompi, però el Marc, que és un gran jugador, li ha posat com a paraula que no podia dir lloc. Per tant, el David ha tardat 2 segons en fer malament el joc. Gràcies. Sí, senyor! He guanyat, llavors. No, he perdut. Bueno, aviam. Paula, t'expliquem. Tu sempre guanyes. Exacte, vale. El David ha d'intentar explicar-te a tu 3 llocs i jo 3 llocs. Vale. Llavors, el que... Fas tu una ara? Exacte. El que més... O sigui, el que aconsegueixi que tu adivinis més, guanya. És a dir, si jo faig que tu adivinis les meves 3 i ell fa que tu 2, que adivinis 2, doncs jo guanyo. Sí, és així el joc. I el premi... no n'hi ha. Premi... Viatge a Nova York, que ja no m'emporto, potser, per la primera derrota. Ho tens ja? No es pot mirar? Ja, vinga, ja. Molt bé, d'acord. Si jo vull jugar al pòquer, a on aniria? A on aniria a jugar a pòquer? Casino. Jocs de... Ja està. Oh!
Primer punt pel Marc, ja està. Vols retirar-te, David? No. És aquesta gran pallissa, una gran connexió. Paula, una gran connexió, senyor. 1-0 el marcador, està el partit. On vas, tio? Està el partit. Poses lloc a tot arreu, Sí. tio. Com a Paula, que no puc dir. Vale, començo jo, vinga, va. Ja, Temps, 1 minut. És una plaça que està a prop de casa teva i que fas servir molt per desplaçar-te a on vas. Vale, ni idea. Cada dia és una plaça, Sí, sí. vale, on cada dia hi vas. Sé la plaça on em dius, Per però anar- no sé com es diu. Vale, és l'establiment, diguéssim, l'establiment... Com es diu l'establiment? Paula, no em facis perdre, queden 30 segons. Com es diu l'establiment on vas? Fruteria. No! On vas per agafar allò que... La plaça de l'estació o alguna així? Del ferrocarril? I has dit les dues paraules, Sí? vale? Però ho has de dir bé. 45 segons. Queden 15 segons. Digues les dues coses que has dit. Plaça del ferrocarril? No. Sí? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Ferrocarril? 5 segons. Plaça... 4, 3, 2, 1... Digue-li, què era? Estació de ferrocarril. Estació, mare de Déu! Estic No passa- empanada. Quasi bé, però els Em poses jutges... nerviosa. Els jutges... Ja t'he dit, no passa res, no passa res. Els jutges han declarat que no és un punt, no és vàlid. Viatge al Japó, no s'endú el conegut David Checa, però, bueno, ara el Marc tampoc l'adivinarà. Aviam, espera un moment, abans de donar-li el crono. Si la Paula adivina la següent, Sí? soc campió. Pues no. Com que no? Bueno, per una nova norma que m'he inventat jo, El David té un mal perdre. la norma del mal perdedor, que igualment jugarem fins al final, suposo, no? Vinga, va, dona-li, que ja fa una Vinga, estona que 3, 2, 1, l'estic ja, vinga, mirant. va. La veritat és que tinc tanta confiança que, com que m'has donat un minut, no cal ni que m'estressi. No cal ni que m'estressi, d'acord? És que... Paula, tu que ets una persona amb una gran cultura... No siguis pilota, tio. Va, ja. És que tinc molt de temps, tio. T'has passat. Si m'haguessis donat 30, bueno. Nova York, d'acord? Saps que hi va haver-hi un greu accident d'aviació, sí? Com... Què era? Què... Espera un moment. Els edificis... Sí, les Torres Bessones. Treu-li l'última paraula que has dit. Torres. Bueno, amb l'article. Les Torres? Per què? Bueno, va. Ara deixa'm que encara faci més mal a aquesta derrota apabullant que has tingut. Vull dir que mentre estàvem fent el suc de pinya previ sempre a aquest programa, el David m'ha estat provocant, m'ha estat dient, t'ho he posat superxungo, tio, no ho adivinaràs mai, s'ha rigut de mi. I jo li he dit, David... És que jo em pensava que era difícil, el que passa que estàs jugant bé perquè no estàs jugant amb el que és el nom. No estàs descrivint el lloc, estàs descrivint el nom. I, per tant, el Marc està fent trampa. En sèrio no admetràs aquesta victòria? Vull dir, jo he vist que la Paula i jo hem tingut una connexió que tu no has arribat a crear. Espera, que estic pensant aquesta. Vols fer l'última? En plan... Sí. En plan ja per seguir jugant. Per aviam si adivina alguna, potser, Vale, va, no? Per redimir-te una mica amb el tema. Sí, vinga, va. Sí? 3, 2, 1... Endavant. Vale, molta concentració, vale? Perquè és una zona on va la gent gran, on va la gent més jove, van els nens. Hi ha un institut al que jo vaig estudiar i és molt gran. Queda al nord de Rubí, diguéssim. Si tu situes a Rubí així, al nord de Rubí, vale? És que és complicat, És que... Que cabron. Mare de Déu. Soc molt bo, És un barri. És un barri de les afores de Rubí cap al nord, diguéssim, cap a l'avinguda de l'Estatut. Can Oriol. Toma! ¡Oh! ¡Qué grande! ¡Qué grande!
Mephisto o no? Molt ben jugat, de veritat. Molt ben jugat. Sí, senyor, no. Aquesta l'has fotuda bé. Aviam al final. Vull provar. Haig de dir que quedaven 3 segons. Ha estat com molt al límit. Jo crec que, com no m'has apretat, jo crec que ha sigut que no s'ha posat nerviosa, jo tampoc. I junts hem resolt la incògnita. Per favor, molt ben fet. Vinga, va. Llavors, vols que vagi a pel meu hat-trick? Ha flipat, va. Sí? Però és que l'està veient, estan fent trampa. Té, vols això bé. Vinga, va. O sigui, aquesta és xunga, Aquesta és xunga. Vale? Vale. Vinga. M'agrada molt una de les paraules que no puc dir, Després la dius, si vols. D'acord. Vale, és una... Queden només 55 segons, vale? No us poseu nerviosos. És una zona, d'acord, a les afores de Rubí. Portem 8 segons. Ja apropant-se a un restaurant que es diu Can Ferran, no sé si et sona. 10, 13, no? Per aquí 13 no puc segons. Anar. Anant cap a Sabadell, hi ha un camí de curves que està allò al final... Anant a, no podia anar, no podia dir anant a igual... Dit! Per el David ha guanyat el joc. Què? Claro. Per la... El David, aquella persona que s'inventa les regles quan li dóna la gana. En sèrio has posat en anar? Sí, mira, anant i tornant. Que gran és això. Mare de Déu, no veig de lluny. Estic seca. Bueno. Allò que era el Pinar i el Marc no podia dir ni barri, ni apartat, ni xungo, Xungo, aquesta és bona. ni xonis, ni anant a, ni tornant de. Amb tot el respecte per la gent del Pinar, que segur que ens està escoltant. Parlem de tòpics, només. Sí, perquè, bueno, recordem que, a part d'aquest programa, és el més escoltat a Caracas i a la illa més nortenya de Madagascar. Sí, tenim... Hem rebut diversos... tenim allà tot on s'aglomera la gent de gent que ens escolta. El Roger ens està fent senyal. Aquesta cançó de què és? Pirates del Caribe, nois. Vale. Mític. Vale, vols provar tu una? Amb el Marc? Et dic jo la paraula. T'escric jo el lloc i tu li has de descriure al Marc? Mare de Déu. Prèviament a la meva derrota que estic veient, hem de recordar que la Paula no fa molta vida a Rubí, però bueno, ho intentarà. Segur que s'ocorre molt. El David segur que segueix putejant-me una miqueta després d'una derrota clara que segurament li ha fet molt de mal. Sí. No ho ha vist clar. Aquí veiem... Potser està escrivint 20 paraules que la Paula no pot dir, li està posant les coses molt complicades. Segueix parlant. Segueix omplint aquest buit sonor de la ràdio. El David és una mica lent escrivint. M'ha deixat aquí en un moment on ara mateix em sento el rei de la ràdio, com si tingués un programa propi. Per fi he pujat un esglaó a la ràdio, aquesta música èpica. Per cert, Roger, no passaré per l'art que has posat la música de Game of Thrones, que tant m'agrada, com tu saps, tu. El Roger em posa el que a mi m'agrada. Gràcies, Jorba. Bueno, doncs seguim aquí a Ràdio Rubí, els coneguts de sempre, amb la Paula Núñez, que ara desenvoluparà el joc del Tabu Eno. Hem posat aquest nom prèviament. Tabueno. Tabueno. Vale? Té una paraula que has d'encertar i 6 que ella no pot dir. Vale. I aquestes inclou el títol, no diguis ninguna del títol. Vale, d'acord? intento fer-ho bé. Suposo que la Paula, ja que és la convidada d'avui, no li faràs la pressió del temps, no? Li deixaràs tranquil·lament que ella s'expressi com a ella li agrada. No li faré la pressió, però el posaré per si un cas. Vale, estic preparat. Vinga, Paula, posa una cara de concentració que m'està espantant ara mateix. 3, 2 i endavant. Feina, divendres, És de Rubí? Puc preguntar si és de Rubí? No vas preguntar res, t'ha d'anar descrivint. Feina divendres, ràdios, cardíbul, perquè estem a divendres avui, biblioteca, municipal... no? No, però... No? Sí, digue'm alguna més. Senyals no pots fer, Recorda que teniu 23 segons. Parlar? Jo estic gastant...
parlar? Parlem? Parlem... Sí, quan vulguis, Paula. A mi em va bé el dissabte. Vale, pensa, feina? Vale, feina. Parlem? Però Divendres. la feina teva, meva, la feina d'aquí, estem parlant de llocs, d'objectes, Estem parlant, que això no ho puc dir. de zones... Teva. Meva. Feina, teva. Montclub Sant Cugat. 5, 4, 2, 1... Formar. I no ho ha adivinat! Era Ràdio Rubí! Bueno, ja hem vist que el Marc, per descriure sí, però per adivinar, tio, o sigui, No. ho ha fet genial. Ho ha fet perfecte. bé. Ho ha fet perfecte i a més segurament és la paraula més fàcil que podies haver No, dit és que, i no he estat capaç. però és que al Marc li dius feina divendres i li surt la festa, però vamos, com si estigués jo al seu He camp. anomenat a la discoteca que anirem ara d'aquí una estona. Imagina't el concepte de feina que tinc jo, saps? Ostres, Bueno, doncs per favor. ja ens apropem al final, la recta final d'aquest programa dels, Tres minutets. dels tres coneguts. minutets, per favor. T'hem dit al principi que es faria curt Sí, s'ha fet molt curt. i s'ha fet molt curt. Quines són les teves, ja per acabar aquesta entrevista, entrevista de l'entrevistada que no t'hem fet? Entrevista per dir-li com un nom una mica professional, no? El que hem fet avui. Sí, però... Una entrevista. Ara mateix, quines són les teves aspiracions de futur? Realment et vols dedicar a això? Sí, vull seguir amb la dansa, amb el tema de la interpretació i el meu somni és, d'aquí a un futur, construir una protectora d'animals Que bonic. i recollir a tots, cerditos, vaquitas, gossets, gatets, de tot. M'inquieta perquè ha dit cerditos i m'ha mirat. Potser m'està enviant alguna indirecta. Ha dit cerditos i m'ha mirat. Ens ha enviat els dos, potser, però ho ha dit en plural, Només fa una hora que ens coneix la Paula i ja ens ha calat. Ja veus. Bueno, Marc, jo, al programa anterior que vam fer Sant Valentí, Sí. vaig dir que no creien a l'amor. Ha vingut la Paula i m'ho ha desmentit. Sí, senyor. La Paula ha estat un abans i un després de la nostra vida. Jo començaré a menjar verdures, t'ho juro per la meva vida, les tindré ja. Sí, ja t'enviaré una foto. Sí, Menjarà papino, Pino, què? menjarà cogombres... Nois, jo també m'apunto, Vale. Escolta, papinos i s'anima, Escolta. Roger? En tinc aquí, N'he portat. I nosaltres també. Properament un vídeo a l'Instagram. Amb els papinos de la Paula, no? Hem d'anar tallant allà perquè Sí, obrim la finestra. La finestra ja fa estona que està oberta. I agraïm a la Paula que hagis vingut, de veritat, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Aquí estarem per sempre que vulguis venir o el que sigui. Et seguirem de ben a prop, no pel carrer, sinó per les xarxes socials i esperem que realment et puguis dedicar a això que tant t'agrada, que és el ball. Gràcies. Moltes Gràcies, gràcies. guapa. Jo et desitjo tota la sort del món, la veritat. M'has caigut molt bé, Sí, té un punt de vista sobre la vida que ojalà molta gent ho tingués més. Un missatge de pau, d'alegria, S'ha de ser feliç. somriures, S'ha de ser feliç i repartir respecte. aquesta felicitat a la gent. A nosaltres ens has donat una punteta d'aquesta felicitat que tens i hem omplert una hora de ràdio que espero que us hagi agradat molt a tothom. I, bueno, ja acabat això, ja, Paula, ja pots anar a la teva cascada, a tornar a reflexionar. Setmana que ve què, David? Setmana que ve interessant. Ve un personatge. Jo crec que... No, li puc dir personatge perquè és molt amic meu. Sí. Una persona que fa rap en català. Una persona que està molt amb el tema dels refugiats. La jarrana està assegurada, com sempre. I tant. Més amb ell. Però també treballarem el tema de temes delicats, com són els refugiats, temes delicats com és la pobresa i altres temes que jo crec que els coneguts de Ràdio Rubí ja és tema de què opinem. Sí, són temes importants que no ens podem amagar i bé, amb moltes ganes de tornar a la ràdio la setmana que ve. I recordeu, nosaltres som els coneguts. I vosaltres sou collonuts. Adeu!